40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Tornem a saludar-vos una setmana més des del Cap i Casal, el programa municipalista de Canal Taronja Televisió. Benvinguts, benvingudes. Aquesta setmana comptem amb la visita de Xavier Fernández, alcalde de Santa Eugènia de Berga. Xavier, alcalde, benvingut al Cap i Casal, com estàs? Gràcies, bé, molt content d'estar aquí. Nou alcalde, perquè abans d'aquestes passades eleccions no estaves tampoc involucrat en política, eh? Vas estar vivint un parell d'anys a Suècia, vas tornar a Santa Eugènia i em sembla que van fer la proposta d'encapçalar la llista de la formació que fins llavors encapçalava l'anterior alcaldessa, Anna Franquesa. Sí, més o menys van així. Vaig tornar el juny de l'any passat, del 2018. Jo tenia la meva vida una mica planificada i quan vaig tornar doncs vaig veure que potser el camí que jo havia triat no era el que més m'emocionava. I així és que vaig decidir tornar, vaig començar a treballar com estava doncs, a l'hospital i al febrer de l'any següent, mentre m'estava replantejant què fer, havia demanat beques i diverses històries per continuar doncs, els meus estudis, em va sortir l'oportunitat doncs, de participar en una llista municipal. No? Jo certament vaig acceptar, la gent que la formava part, especialment doncs, l'alcaldessa, són gent que em transmeten doncs, molta confiança i que són gent que han treballat molt pel poble, i vaig acceptar doncs, formar part de la llista, però en cap moment jo esperava poder encapçalar la llista, ni tampoc he de reconèixer que no era la meva ambició d'entrada, tenint en compte que jo no havia estat mai vinculat amb política municipal. Però bé, per X motius, al final, per A o per B, doncs, va sortir un cap de llista i em van enredar una mica, jo em vaig deixar enredar d'una manera molt alegre, doncs vaig acabar sent cap de llista i aquí estic ara mateix i molt content de l'experiència. I quin és el secret, Xavier, de presentar-te per primera vegada a unes eleccions? Hi havia 5 candidatures que es presentaven a Santa Eugènia per optar a l'alcaldia i vosaltres, sent nou candidat, vau aconseguir una majoria absoluta prou àmplia del 48,2% dels vots. Sí. Això com s'explica? Jo no sé com s'explica això, però jo sé que només que crec que ens ha ajudat molt doncs, la bona feina que va fer l'antic consistori, que crec que en certa manera va ser una garantia, com que diguem, part de la llista diguem, que jo encapçalo ara i hi ha membres també doncs, de l'antic govern i teníem la confiança doncs, de l'Anna Franquesa. Jo crec que això va ser des del meu punt de vista almenys, crec que va ser un puntal important a l'hora d'obtenir doncs, la confiança de la gent, ja que era com certament una garantia de que les coses continuarien fent doncs, d'una manera similar a nivell d'actitud doncs, i proximitat amb els veïns, doncs, tal com s'havia fet aquests últims 8 anys. No? Jo crec que la gent va estar molt contenta de la feina que va fer l'Anna i això va ser un punt de garantia, crec, des del meu punt de vista, crec jo. Però això com va anar exactament? Tu tornes de Suècia i l'Anna Franquesa mateixa et truca, et contacta? Al cap d'uns mesos, el mes de febrer, sí, un bon dia em va enviar un WhatsApp dient-me que volíem parlar amb mi de política municipal i ja vaig un dia al vespre, que no sé si eren com quarts de 10 del vespre o així, jo ja vaig intuir que, com que s'acostava a les eleccions, que segurament em demanarien per anar a la llista, que buscaven gent, bueno, gent nova, aires frescos, i bueno, jo vaig pensar que per donar suport, per participar, per fer una difusió, però en cap moment esperava doncs, poder optar doncs, a una posició tan alta o fins i tot arribar a encapçalar la llista. Sí, sí. Saps quan han passat ja d'aquelles eleccions? 4 mesos i 10 dies, o dit d'altra manera, 135 dies. Des de llavors, com s'ha adaptat Xavier Fernández com a alcalde de Santa Eugènia? Hi ha 3 grups a l'oposició. Sí. No sé, per exemple, com és el feedback amb l'oposició. Bé, crec que és molt correcte. Una cosa que jo vaig demanar al primer ple que vam fer, el ple del Cartipàs, va ser doncs, que tothom era lliure d'expressar les seves opinions i de dir el que creés convenient als plens. L'únic que vaig demanar doncs, és sempre respecte i doncs, educació. El tracte entre nosaltres, incloent mi, a la gent del meu equip, també vaig demanar-ho a tothom respecte i així està. Tenim un tracte molt cordial, molt respectuós,
Sí que els plens hem de agafar una mica la dinàmica tots plegats, hi ha molta gent nova ara mateix al ple, però deixant a part d'això, que algun dia els torns de paraula es van una mica així, però per la resta la cordialitat hi és sempre present, l'educació també, i la sintonia és molt bona. Discrepem amb algunes coses, amb d'altres estem més d'acord. Això forma part doncs, de la diversitat política i ideològica doncs, que tenim les persones dels diferents grups, però hi ha molta cordialitat. Per tant, els plens n'hi ha hagut pocs, però podríem dir que són plàcids de moment. Sí. Evidentment, sí. En discrepàncies, perquè per això hi ha política, no? Sí, jo crec que és bo que l'oposició apreti, per dir-ho així. També és una manera doncs, que els que estem governant, doncs, que tinguem senyals d'alerta, no? Dir, no et descuidis d'això, no et descuidis d'allò altre. A mi, en certa manera, em va molt bé que hi hagi oposició, evidentment, i que en certa manera, doncs, per dir-ho així, de forma planera que apretin, no? Que et recordin i dir, escolta'm, però i allò què? O i allò altre què? És una forma, crec, molt positiva de que entre tots podem treballar pel municipi. Des del nou equip de govern, des de ja aquestes passades eleccions, el que esteu fent encara ara és intentar planificar una mica quin serà el treball d'aquests pròxims anys. Això ho esteu fent conjuntament amb els serveis tècnics. La idea quina és? Planificar una mica, planificar, saber quines són les línies estratègiques, m'imagino. Sí, exacte. Del programa electoral que vam presentar, que sempre és, com tothom, doncs és un programa molt ampli, que abarca molts temes, sí que un cop ets a dintre doncs, veus també quines són les demandes que té més la gent, ja de fet ho vam veure en campanya electoral, quan jo vaig personalment doncs, amb membres del meu equip al porta a porta per parlar amb tots els vins de Santa Eugènia, fins i tot vam anar també a les cases de pagès o altres cases disseminades que tenim al poble, que en tenim mitja 52, vull dir que és una part important del municipi, també viu una mica més allunyat i doncs, vam tenir també la cura d'anar a parlar amb ells i intentar captar les seves inquietuds o les seves necessitats. I a partir d'aquí, tot aquest feedback, i un cop entres de dintre l'Ajuntament i veus, comences a entendre una mica com funciona i com està repartit doncs, les diferents estructures i òrgans interns de l'Ajuntament, a partir d'aquí el que estem fent ara és intentant, com des de... vam apostar, però en comptes de planificar d'any per any, intentar fer una planificació a 4 anys, de manera que, doncs, que volem intentar, com deies molt bé, coordinats amb els serveis tècnics i jurídics de l'Ajuntament, doncs, intentar planificar una mica la nostra actuació al llarg d'aquests 4 anys, posant prioritats, i veient, doncs, segons els recursos que tenim de l'Ajuntament i doncs, de les possibles subvencions o més de concertació a les que podem optar, doncs, intentar planificar-los una mica de manera que puguem començar a treballar de forma anticipada en aquells projectes que ja sabem que d'aquí un any i mig, 2 o 3, doncs, volem començar a engegar. Aquesta és una mica la idea amb la que estem treballant ara, al mateix temps que anem apagant, per dir-ho així, una mica tots els focs que van sortint, que sempre surten pel mig. Que parlarem d'aquests focs que s'han d'anar apagant, però sí. També d'aquestes possibles línies estratègiques de futur. De temes actuals que puguem comentar, a Santa Eugènia, per exemple, teniu les obres d'aquesta Font del Pedró, sí. Que s'han allargat uns quants dies, encara estan en marxa. Sí, encara estan en marxa. Sembla que hi ha un petit problema doncs, de subministrament de materials o bé, algun problema tècnic que ha fet que s'allarguin molt les obres. Jo el que puc dir és que des de Consistori sí que hem incidit molt que s'han d'acabar el més aviat possible. És un espai que tenim ara mateix ocupat, que no podem fer servir. I tal com es va planificar, que es va pensar perquè fos una plaça més planera per tal que la gent doncs, pogués estar-s'hi, que s'hi poguessin fer fins i tot actes, que jo crec que pot quedar una plaça molt, molt maca un cop estigui acabada. En aquest sentit sí que estem, no pressionant, però sí que estem insistint molt doncs, en que s'han d'acabar les obres el més aviat possible per tal de poder gaudir d'aquest espai que, de fet, n'haguéssim pogut gaudir l'estiu durant el bon temps i que no ha pogut ser així perquè tenim les obres, ja et dic, la plaça una mica encallada amb el tema de les obres i sí, doncs, que volem que s'acabin el més aviat possible. S'acabaran, evidentment, abans que torni a venir el bon temps. Ara tot just començarà a venir el fred. Sí, això segur, eh? Això segur, esperem, vaja. Algunes altres de les intervencions que segurament entraran dins d'aquestes línies estratègiques que treballeu amb els serveis tècnics passarà, m'imagino, per la plaça del municipi. Una plaça que segurament ha estat poc utilitzada per fer-hi vida social, no?, al llarg de la història del poble. Sí, una mica el problema que potser que veiem és que tenim un centre històric molt, molt bonic, certament amb una església doncs, molt antiga, de les més antigues de Catalunya, i és molt bonica per dintre, és petita, però realment té tocs històrics, culturals i arquitectònics molt, molt bonics i que val la pena destacar. I un dels problemes, podríem dir, és que està com tenim carreteres al voltant, no? I això fa doncs, que aquell espai quedi molt limitat a el que és simplement just l'església en si, hi ha com una mica de jardinet a una banda, i a la plaça Major, que podríem dir que està just a davant. No? I aparcaments, no? I aparcaments, sí, que tenim com una església molt, molt bonica, dic molt antiga, i que moltes vegades
un problema que jo crec que té totes les ciutats, la manca de la falta d'aparcaments, doncs molts cotxes aparcats al voltant, que sembla que li resta una mica doncs, aquest valor que pugui tenir, no? Sembla que espatlla una mica l'entorn, per dir-ho així. El que voldríem simplement és crear un entorn una mica més homogeni, on l'entorn de l'església no s'acabés simplement amb l'església, sinó que tingués una mica de continuïtat, per tal de generar una mica més de sensació de casc, bueno, d'entorn històric, no? del municipi, del que s'anomena el casc antic. Però a banda d'això, m'imagino també per poder-hi fer actes, no? Actes socials, sí, culturals... Sí, exacte. En aquest sentit, voldria lligar-ho amb que això també obriria una mica més l'espai per poder-hi fer, doncs, no estaria tan limitat, obriria també una mica més l'espai doncs, a poder-hi fer altres actes, que fos una zona més peatonal, que ara també es tendeix molt a crear zones més peatonals, i a treure d'en certa manera una mica doncs, la quantitat de cotxes d'aquesta zona històrica, derivar-los, evidentment, doncs, proporcionant altres zones del municipi com a zones d'aparcament per no restar ni aparcaments als veïns ni als centres comercials de l'entorn. Aquests gestos, aquests fets, m'imagino que ja els contempla l'avantprojecte del POM que ja teniu aprovat, no? Segurament, aquest... Sí, bueno, tenim un avanç, com molt bé dius, un avanç del POM, que més que res una anàlisi general doncs, de la situació de Santa Eugènia, de les diferents zones i polígons urbanístics que tenim al municipi, i fa algunes propostes. Aquest cas del casc antic seria com un projecte a part que voldríem doncs, implementar també al municipi, però dins del POM potser no es treballa tant aquesta idea, que és aquest abans del POM, és una idea més general, és una anàlisi més general doncs, de la situació urbanística actual de Santa Eugènia, i fa una sèrie de propostes també una mica més generals, i el que ens agradaria ara, aprofitant que treus el tema, és a la mesura que puguem doncs, contractar ja, licitar el POM, contractar un equip redactor i posar-nos a treballar en el que seria el POM definitiu, no? Que hauria de ser aprovat doncs, pels veïns, amb un procés participatiu, etc etc. El primer POM de Santa Eugènia. El primer POM, sí, sí. Ara mateix en règim per les normes subsidiàries de l'any 89, i jo crec que ja és una... Potser, diguem, a nivell veïnal, o quan no estàs a l'Ajuntament, o segons on visquis, potser no li dones la importància que pugui tenir un POM. Jo mateix, fins que no ho he entès ben bé que era el POM, potser no li donava la importància que tenia. Però ara, doncs, un cop entres a l'Ajuntament i veus la importància que té tenir un POM a nivell urbanístic, creiem que és, i més tenint en compte que tenim un abans, creiem que és important doncs, continuar treballant-lo perquè Santa Eugènia tingui el POM i un pla urbanístic que defineixi doncs, la Santa Eugènia del futur a nivell urbanístic, no? Que crec que és, doncs, és important i és... estaríem molt contents de poder-ho aconseguir. Hem anat a parlar del POM després de parlar de la plaça de Santa Eugènia. El que fem ara és anar cap al polígon industrial, un polígon prou important el que teniu a Santa Eugènia, sí, per la quantitat d'empreses que hi ha ubicades, sí, però que també segurament necessitarà en aquests propers anys una intervenció, sí, perquè també s'ha anat degradant. Sí, exacte. De fet, també és un dels projectes que tenim damunt la taula, que és, hem de veure ja com ho fem i quan ho fem. Però sí, la idea és que Santa Eugènia, pel número d'habitants que té o per la grandària del municipi, tenim un polígon industrial molt gran, on hi ha moltes empreses, i com això doncs, considerem doncs, que també és important, per tal de mantenir doncs, l'activitat econòmica del polígon de Santa Eugènia, dotar d'un bon polígon, no? Uns bons accessos, unes bones carreteres, que ara doncs, pel pas de camions sembla doncs, també que la calçada ha anat cedint una mica, hi ha punts que s'han punxat, tenim alguns forats a l'asfalt, que això sí que hem de, ho hem d'arreglar, i de fet també ho duiem al programa doncs, de proporcionar a Santa Eugènia una mica el polígon industrial que es mereix per tal de mantenir doncs, l'activitat econòmica de les diferents empreses, que moltes d'elles són de veïns del municipi o de la zona, no? I que crec que és una demanda que sí que a la mesura que es pugui s'ha de treballar. Una de les empreses que hi ha ubicada en aquest polígon industrial de Santa Eugènia, segurament és una de les més populars, és l'Eport Gourmet. Però sembla que ara com ara la situació està molt tranquil·la. Ho dic perquè vosaltres sou els primers que, quan hi ha alguna problemàtica, la patiu. Sí, sí. Com a veïns. Sí, sí. Certament jo m'esperava que tan bon punt entrar seria un dels grans problemes amb el que ens trobaríem, i la veritat és que, tret de queixes puntuals per algun tema de soroll o per algun tema de dolors, que és un problema doncs, que de tant en tant sempre tenim. A part d'això, la cosa està molt tranquil·la ara mateix. Crec que es va fer molta pressió des de l'antic consistori. Van treballar conjuntament amb la Generalitat per tal d'arreglar diversos problemes i irregularitats que tenia l'empresa, i crec doncs, que bueno, de moment la cosa està
més o menys tranquil·la i controlada dins del que cap la situació, però sí, sí. Ara saltem, doncs, Xavier, del polígon cap al pavelló, perquè sembla, de fet ja ens ho havia comentat en les seves últimes visites l'alcaldessa Anna Franquesa, que Santa Eugènia estava com creixent molt esportivament, socialment, al pavelló, ha provocat doncs, aquesta situació que es quedés petit. Esteu estudiant també alguna mena de construcció d'un annex, no? d'habilitar un altre espai on també s'hi pugui desplaçar activitat. Sí. Perquè el pavelló és això que diem, s'ha quedat petit. Sí. Sí, el pavelló i els espais que disponem, dels que disposem al municipi per fer-hi actes, ja sigui des d'un concert a un acte benèfic, a una trobada doncs, d'alguna entitat. Sí, certament, tenim ara mateix el teatre i el gimnàs de l'escola, que són els espais que més demanda tenen. El que passa que el teatre, doncs, el nostre grup el veu més com un teatre, tot i que sí que considerem, juntament amb l'entitat que ens l'està gestionant i que sort en tenim, perquè si no fos per ells doncs, seria molt complicat poder gestionar el teatre. El que volem és doncs, intentar arribar a acords per tal que es pugui donar un ús al teatre més que del teatre. Passa que el veiem més com un teatre en aquest sentit, i el gimnàs de l'escola ens passa una mica el mateix, un espai molt gran, que també està habilitat per si poden dur a terme altres activitats, però també el veiem més com un gimnàs. No? Aleshores, la nostra intenció seria que amb aquests 4 anys intentar construir una sala que l'anomenaríem sala polivalent, per tal doncs, de poder-hi derivar tots aquells actes que potser doncs, no acaben d'encaixar tant per fer-se en un teatre o en un gimnàs d'una escola. No? Encara que siguin edificis municipals i que, per tant, l'Ajuntament tindria la potestat doncs, de permetre que es facin aquests actes en aquests espais. Però sí que seria una mica un espai on, no tan gran com el pavelló, perquè el problema que tenim al pavelló és que quan si es vol fer un acte de 60 persones, el pavelló queda immensament gran i queda poc acollidor després i fred doncs, els mesos d'hivern. Crear un espai una mica més reduït, una mica més apartat del poble, que si vol posar música doncs, tampoc es molesti molt als veïns de la zona, com ens passa doncs, potser amb el teatre o amb el gimnàs de l'escola, i doncs, poder-lo ja dic habilitar per poder-hi fer actes així doncs, més benèfics o doncs, concerts per entitats, i d'anar desplaçant una mica doncs, tots aquests actes cap a aquesta zona. No? I també, això també ara és un tema una mica més recurrent i per això en parlo més, però també evidentment doncs, mantinguent, i no seria el pavelló una pista de bàsquet, que seria doncs, cobrir-la per convertir-la en sala polivalent, però que també es pugui utilitzar doncs, durant el dia per fer activitats esportives, evidentment. També no descuidaríem aquesta part que parlava molt de l'altre, perquè ja et dic, és un tema que em trobo molt, tinc molt damunt la taula ara mateix, el tema de la manca d'espais per entitats, però també per activitats esportives, aprofitant que ja tenim una pista doncs, dibuixada a terra, però ja la tenim construïda, i seria cobrir-la i aprofitar-la doncs, com a sala polivalent esportiva, també. Ara, Xavier, segurament hi ha telespectadores i telespectadors que s'estan fixant que no t'estic demanant ni terminis ni pressupostos. De moment són projectes, vull dir que són sí, idees sí. que s'estan treballant. Sí. Dic perquè no, tampoc estem anunciant cap futura obra imminent. No, com he dit, ja portem un temps treballant intentant-nos organitzar i planificar, veient quines són les prioritats, perquè també per ganes ho faríem tot, però els tempos donen pel que doni i es tracta doncs, de prioritzar, tenint en compte doncs, les demandes més recurrents dels veïns i de les diferents entitats, i partint d'aquí també dels pressupostos dels que disposa doncs, l'Ajuntament, els recursos econòmics que tenim i tècnics, perquè tampoc podem sobrecarregar l'Ajuntament en projectes perquè és un ajuntament petit i també els recursos tècnics que tenim doncs, són els que tenim. Doncs ens estem intentant coordinar una mica doncs, per veure què és més urgent, què és més important i quin engeguem primer, i una mica doncs, també planificar una mica aquests 4 anys les diferents actuacions que volem fer per no anar any rere any, sinó tenir almenys una idea com un esquelet central de quin és el trajecte que volem seguir en aquest sentit. A Santa Eugènia el que teniu són moltes masies, moltes cases de pagès, per tant hi ha molts camins que les comuniquen. Aquest també és un objectiu fixat per al consistori, mirar de... Sí. De que almenys el pas estigui bé, sí. De fer intervencions perquè els veïns hi puguin passar sí. bé. Tal i com fent el porta a porta, doncs els veïns que potser tenen més empreses al polígon ens van demanar doncs que tinguéssim en compte l'estat del polígon per arreglar-lo, que va ser una demanda que realment jo en primera persona vaig constatar fent el porta a porta. Fent el porta a porta a través de les cases de pagès també vaig veure que una de les demandes més recurrents era el fet de tenir
bons accessos a casa seva, almenys pel que són els camins municipals, els públics. Sí que ens van demanar que, sisplau, doncs, que els tinguéssim en compte i que a les zones doncs, més conflictives, en el sentit doncs, quan plou s'hi fan més forats o que estan una mica més deteriorades perquè són camins de carro, que ho tinguéssim en compte per tal doncs, de facilitar-los accés, ja sigui doncs, empurrenant o posant algun tipus de bàsicament empurrenant els camins per tal de facilitar-los l'accés a casa seva. A vegades també ens parlem doncs, quan ha de venir una ambulància té problemes per arribar, etc etc. No? És una mica una demanda molt recurrent i que per tant la volem tenir en compte. En aquesta legislatura, eh? Sí. Ara com ara també des de l'equip de govern esteu treballant, de fet em sembla que d'alguna manera no tardareu gaire en engegar-ho, a crear un Consell d'Infants, a posar en marxa un Consell d'Infants. Això burocràticament és molt llarg, però d'alguna manera començaria, no?, a existir. Sí. Amb l'ajuda de l'escola. Exacte, sí. Va sortir l'idea doncs, a fer un Consell d'Infants, que de fet, que si ens ho mirem al que estableix la llei, és que és una llei internacional i que per tant seria d'obligat compliment per tots els municipis, però és aquelles coses que passa que a l'hora de prioritzar el tema potser més cultural o així sempre es deixa una mica més de banda, no?, per desgràcia. Però sí que semblava per a mi una cosa com molt senzilla, però quan entres, com molt bé deies, a nivell burocràtic el que es necessita treballar doncs és un camí llarg i és complexa. S'ha de crear un reglament, s'ha de coordinar moltes coses, s'ha de mirar uns pressupostos, s'ha de contractar un dinamitzador o més d'un, segons la quantitat de nens als que vulguis deixar participar. I per tant el que volem fer aquest any, mentre estem treballant amb tot això, que de fet demanarem ajuda tècnica a la Diputació, que és el més habitual, per tal que ens assessorin i ens ajudin a fer el reglament, juntament també amb l'oposició, i entenc jo que serà un procés participatiu, doncs el que volem és començar a treballar amb la llavor, per dir-ho així, d'un doncs, Consell d'Infants, treballant coordinadament amb l'escola amb algun projecte, no? Per tal que quan puguem engegar el Consell d'Infants ja ens assoni una mica tots quina serà la dinàmica. El que volem fer ara no és legalment o no serà ben bé un Consell d'Infants, però sí que intentarem copiar una mica les dinàmiques per tal que quan puguem engegar-lo ja vinguem amb una mica d'embranzida. Una prova pilot d'alguna manera. Sí, sí. Seria, La idea és donar-los un projecte que el puguin treballar i portar-lo finalment a terme. No, tècnicament no seria un Consell d'Infants pròpiament dit perquè no compliríem tots els requisits que hauríem de complir, però sí que sí, una prova pilot però agafada de forma seriosa. Sí, sí. Quan parlem de Santa Eugènia, el que molts ens ve al cap és, per exemple, la seva festa dels Tonis, una festa declarada festa cultural d'interès nacional. Cada setmana demanem a l'alcalde o alcaldessa que ens visita que ens porti un objecte per posar en valor doncs, algun element, no?, del municipi. Aquesta setmana, Xavier, el que ens has portat és una banderola de la festa dels Tonis, precisament la desplego, sí, perquè la tenim aquí plegada, perquè si no, no sabíem com col·locar-la. És una festa que des de l'Ajuntament teniu la voluntat de fer-la viva, Sí. Que brilli molt més. Exacte. Encara. Sí, sí, de fet, doncs, estem molt contents de tenir una festa que fa més o menys doncs, uns 130 anys com a mínim que es té constància doncs, que s'està fent. De fet, com que no hi havia xarxes socials fa 130 anys, s'han recuperat fotos antigues i veient, doncs, l'altre dia m'explicaven que aquesta persona que surt en aquesta foto, doncs, calculant, sapiguent més o menys l'any que va néixer aquella persona, l'any aproximat que era una mica doncs, calcular quants anys tenia la festa, i va sortir més o menys uns 130 anys que es duia a terme la festa dels Tonis de Santa Eugènia, i de fet per això es va declarar festa cultural d'interès nacional. I una mica el que volem fer doncs, és, sí, juntament amb l'entitat que l'està gestionant actualment, doncs, sí, fer que brilli. No? De fet, antigament havia sigut la festa d'hivern, la festa major d'hivern del municipi, i una mica el que volem fer doncs, és donar la importància i fer una mica d'un homenatge, per això he portat la banderola, a la festa dels Tonis, agrair, evidentment, doncs, a les diferents persones que han participat en l'entitat dels Tonis que l'han gestionat durant tot aquest temps, i doncs, bueno, mostrar-nos el compromís que volem treballar doncs, per mantenir-la viva, per adaptar-la als nous temps i per continuar doncs, fent de la festa dels Tonis la festa major d'hivern de Santa Eugènia, no? Que seria molt, molt interessant i molt convenient, tinguin en compte doncs, que tenim un gran patrimoni cultural
concentrat en una sola festa i que seria una llàstima doncs, desperdiciar. Per tant, hem parlat de molts projectes d'obres de Santa Eugènia fins ara, però també aquest acte cultural, no aquesta festa, dèiem, festa cultural d'interès nacional, és un dels principals també objectius d'aquesta legislatura pel vostre ajuntament. Sí. És que, de fet, és una de les festes d'Estònies que més brilla a la nostra comarca. Sí. I crec que hem d'aprofitar això, hem de ser conscients de que tenim un diamant allà a Santa Eugènia i sempre es tracta doncs, de potenciar-lo, donar-lo a conèixer i convidar tothom doncs, que vulgui participar i que trobarà les portes obertes a participar i a formar-ne part, evidentment, i que, entre tot, doncs, fet a la festa d'Estònies de Santa Eugènia, doncs, la millor festa dels tonis de la comarca, per dir-ho així. Per tant, convidem també les persones que ens estan seguint, que jo diria que molta gent de la comarca algun moment o altre ja l'ha viscut, però si no ho han fet, que ho facin, i els que ja l'han viscut que la tornin a viure. Que val molt la pena, sent de Santa Eugènia o no. Sí, és una festa que a més també viu molt doncs, de la participació, com totes les festes culturals, de la participació de la col·laboració entre diferents pobles, i per tant animem a tothom doncs, que hi participi, tant com sigui. I aquesta banderola que ens has portat, Xavier, es penja, la tenen veïns, aquesta és de l'Ajuntament, no? No, aquesta me l'ha donada una persona que ara mateix està a l'entitat dels tonis, i de fet quan em vau demanar que portés algun símbol o figureta emblemàtica de Santa Eugènia, com que em vau deixar triar només un, doncs em vaig posar en contacte doncs, amb una persona dels tonis i m'ha donat aquesta banderola perquè la puguis mostrar doncs, avui aquí al programa. És de qualitat, eh? Sí. Ja ho veig, ja. La veritat és que sí. Doncs dels tonis anem a altres temes, Xavier. Parlem de problemàtiques ara, no? Segurament, que també n'hi han de tenir alguna. Sí, poquetes, però en tenim. Per exemple, aquest estiu s'han viscut temes de botellón, perdoneu-me si no està ben dit en català, no sabríem com dir-ho, en català, botellón, aquesta paraula, però és un fet que sí que heu tingut pel municipi i bastantes queixes que heu tingut a l'Ajuntament per aquestes situacions, aquestes acumulacions de gent fent xerinola, a la nit, diríem, fent merder. Sí. Fins a altes hores de la nit, sí. De fet, jo voldria començar dient doncs, que m'he reunit diversos cops amb els Mossos, m'han venit a presentar-se i hem parlat doncs, de temes de seguretat de Santa Eugènia, i sí que m'agradaria destacar, i és un tema estadístic, és un tema de dades, que Santa Eugènia és un poble segur, és un poble on la criminalitat, per dir-ho així, és molt baixa, on els robatoris són molt baixos, i per tant, en general, dit pels propis Mossos, jo tinc les dades allà a l'Ajuntament, estadísticament és un poble molt segur i molt tranquil comparat doncs, amb altres municipis d'altres entorns. Dit això, sí que és veritat doncs, que com tots els municipis tenim doncs, certs petits conflictes veïnals o un d'aquests ara mateix és el tema doncs, dels botellons, com dic, i tampoc sé molt bé com dir-ho en català. Simplement doncs, són jovent que aprofitant l'estiu, que fa bon temps i que no tenien doncs, classes, es reunien a un parell de punts del municipi i s'estaven allà doncs, fins les entre les 3, les 4 o les 5 del matí, amb tot el que això suposava pels veïns, tinguent en compte que és l'estiu, la gent dorm amb les finestres obertes i a la nit tot se sent molt més, anaven amb música, cridaven, reien, etc. I això sí que ha sigut un punt, doncs, aquest estiu concretament, mirant també queixes d'altres anys, hi ha hagut, sembla, com un repic en aquest sentit. Jo puc dir doncs, que jo personalment he anat a parlar amb aquest jovent, dies a la nit, i he de dir que no són ni conflictius, no són agressius, no, ho dic una mica perquè a vegades dona la sensació que sembla que tinguem doncs, delinqüents fent xerinola, com deies, allà al carrer. No? Jo els he explicat la problemàtica i certament l'han entès i de fet m'han dit doncs, que la seva intenció no és molestar els veïns del poble, perquè si fos així s'haguessin posat al mig de la plaça major del poble i de fet ja van a zones més apartades. Tot i així sí que hem d'arribar a un consens, perquè el que no pot ser tampoc és que els veïns no puguin dormir durant no sé quants mesos, tinguent en compte que la gent treballa, hi ha gent que s'ha llevat molt d'hora al dematí, perquè el jovent s'ho vol passar bé, i també crec que tampoc és just doncs, que el jovent no s'ho pugui passar bé simplement perquè els veïns, per dir-ho així, doncs, no els agrada tenir jovent allà davant dels parcs. No? Mm-hmm. Crec que hem d'arribar a un consens i es tractaria doncs, d'això, doncs, que el jovent entengui que no pot ser doncs, que els veïns no puguin dormir, i la resta de veïns doncs, tots hem d'entendre doncs, que també hi ha espais que el jovent pot utilitzar, seguint unes normes de civisme. Això és, evidentment, aquí no estem permetent doncs, ni que la gent pugui entrar als jardins de les cases, ni que puguin deixar el terra ple d'ampolles, de llaunes o brut de bosses. Es tracta doncs, d'arribar a un acord i hem de marcar unes normes de convivència que hem de respectar entre tots. També hi juga el factor que a Santa Eugènia no tenim doncs, ni vigilants ni policia local, i això crec que ha fet una mica
que altres municipis que sí que el tenen, que han fet més pressió en aquest sentit, crec que, això és opinió personal, però que molt jovent ha acabat confluint a Santa Eugènia, potser mica perquè en aquest sentit no tenim recursos per fer tanta pressió en aquest sentit. No? I és un tema al qual estem treballant ara, perquè tampoc volem criminalitzar ningú, però sí que volem, evidentment, doncs, respectar el dret dels veïns a poder descansar a la nit, que això crec que és fonamental. El que deies d'altres municipis és que esteu a tocar de Vic i de Taradell. Sí. Per tant, esteu molt junts. Segurament sí, sí. Això també ha entès que no tingueu vigilants a que es produeixi Santa Eugènia. Sí, no es tracta de culpar ningú ni molt menys, no. Però sí que el fet de que no disposem doncs, de recursos tècnics com pot ser una guàrdia urbana o vigilants nocturns, això també fa doncs, que sigui més complicat per l'Ajuntament doncs, de gestionar aquest tema. No? I estem coordinats amb els Mossos, passa que els Mossos també van molt curts de personal. D'efectius, sí. D'efectius, sí. Exacte, i això també és un problema afegit de que fins i tot a vegades alguns veïns s'han trobat una mica desemparats en aquest sentit, no? Que l'Ajuntament no tenim mitjans per gestionar aquest tema i les diferents doncs, policies que tenim també van una mica desbordats amb altres temes doncs, que són més prioritaris segurament en aquell moment. No? Ja dic, és un tema doncs, que volem treballar amb campanyes de conscienciació, arribant a acords amb el jovent i amb els veïns i amb ara, si no, doncs, haurem d'activar les ordenances de civisme que per això les tenim. No? Que a vegades és mira d'evitar, però si hi ha un punt exacte. Que s'han de fer servir, doncs s'han de fer servir. Ens queda molt poc temps, però també hi ha una altra problemàtica, que és el tema que algunes zones de Santa Eugènia no fan bé la tria, no? Sí. I des de l'Ajuntament, heu de vetllar, heu de...